Nosaltres vam triar l'escola, la primera raó és perquè jo soc exalumna i la meva experiència aquí a l'escola quan era petita va ser molt bona, i ara que ja portem 6 anys i ha entrat la segona fila, doncs estem molt contents per la proximitat que tenim amb els professors, amb el cap d'estudi, i el que ens agrada molt també és com treballen la barreja de tots els nens. Les nostres filles estan dinant aquí, fan el casal aquí, i ens agrada molt com uneixen les classes, com es coneixen els grans amb els petits, se senten com a casa. M'agrada molt aquesta escola perquè és una escola molt innovadora, és una escola de barri on tothom se sent molt ben acollit i les meves filles venen molt a gust i aprenen moltes coses. Nosaltres vam escollir aquesta escola perquè és una escola molt propera a nosaltres, que és del mateix tarannà, que parlem una mica el mateix idioma a casa i a l'escola. El professorat és molt proper a tu i sempre estan molt accessibles. I també ens agrada molt el tema, com treballen el tema de valors, tant l'amistat, la pau, els valors així importants a la vida, que els nostres fills ho han d'aprendre molt, a part de tot el tema curricular i d'assignatura.